anat a qualsevol concert de la Beyoncé o de la Rihanna o de, jo què sé, Lady Gaga, bueno, allò ja és lo más, no? O la Katy Perry. Home, poder venir als instituts i explicar la teva experiència, la teva... sobretot experiència vivencial. L'experiència professional també és evident, però sobretot l'experiència vivencial aporta, a mi m'aporta el fet de veure que ells estan atents i de que en algun punt de la meva narració, de la meva experiència, hi ha un punt en comú que amb ells els hi pot servir com a referent. He tingut a la meva vida molts desitjos i els he volgut complir. I per sort s'han complert aquests desitjos. El meu darrer desig, i és, començo pel final, però ja veureu que tornarem a acabar aquí, és ser actriu. D'acord? El meu darrer desig, vull ser actriu. Llavors, vosaltres direu, però com actriu? Voldràs dir actor? No, no, vull ser actriu. Clar, vosaltres direu, ai, bueno, si són les sabates de taló, eh? Però vosaltres direu, ai, les sabates de taló són de noia, no? Bueno, no tenen per què, no? Sí, no? Bueno. Doncs... ja està, faré la conferència amb aquestes sabates o la xerrada que m'agrada més. Jo el que intento és no només explicar la trajectòria artística, sinó també lligar-la amb la meva vida, no? Perquè la meva trajectòria, sense la meva vivència personal, no la puc deslligar, va molt lligada, no? En això vull dir que els fets que m'han passat a la meva vida o les experiències que jo he tingut, que de vegades no han sigut del tot agradables, fan que hagin fet que jo hagi fet determinats espectacles o determinats altres espectacles, no? Jo concebeixo la dansa o l'espectacle no només com un fet d'entreteniment, sinó també com un fet de vehicle per explicar, per explicar-te, per denunciar també, és a dir, com a fet social. El teatre ha de formar part de la nostra societat i no només serveix per entretenir, que també, evidentment, sinó també pot servir per denunciar, per criticar o per exposar, no?, determinats temes. És una experiència absolutament positiva perquè està bé, eh? I el motiu final també és que ells es motivin per allò que nosaltres els expliquem i que siguin uns espectadors potencials de teatre, de dansa, d'espectacles, no? I és evident que als actors, als ballarins, ens agrada tenir la platea plena i que el públic vingui. I és un públic molt necessari, el públic adolescent, el públic jove, perquè és públic de futur. Que és molt positiu venir aquí, sobretot perquè ells estan en el seu terreny, ells senten que ets tu qui vens i qui els hi ofereixes, no? I, evidentment, per a mi com a artista, doncs és molt enriquidor, no? Crec que ha sigut molt interessant pel tema del que parla, fomenta molt anar al teatre i veure molts espectacles i a més ens explica la seva vida, el seu recorregut professional i crec que això ens ensenya que hem d'evolucionar com a persones. Està molt bé per la part artística, nosaltres que som de batxillerat artístic hem d'aprendre de tot tipus d'art, tant escultura, pintura i fins i tot teatre i aquestes mena d'actuacions. Però sí que veig amb la seva actitud o en l'interès que li posen que hi ha alguna cosa, aquest punt que deia abans de connexió, que fa que després, i això m'ha passat a través del programa Flipart, fa que ells et demanin amistat a l'Instagram o al Facebook perquè s'interessen per la meva persona i per la meva trajectòria, llavors volen saber més. Jo penso que això, avui en dia, amb les xarxes, és un detonant de que hi ha hagut aquesta connexió i que ells, malgrat no s'obren a tu, com a mínim sí que han rebut que jo m'he obert amb ells, no? Està molt bé fomentar l'art i això, sempre està molt bé fomentar tot qualsevol activitat d'oci i cultura, ja sigui l'institut o un ajuntament o un servei públic, sempre està bé. Anem posant llavors, no? I el més important és que aquesta llavor
creixi, no? I endavant, més endavant, aquesta persona pugui despertar el seu amor per les arts escèniques, no? Ja sigui com a espectador o vés a saber, potser de sobte despertem aquesta espurneta i diem, doncs mira, vull provar, vull començar a fer teatre, vull començar a descobrir el teatre des d'un altre punt que no sigui el d'espectador. Vull dir que en qualsevol cas és enriquidor. I sobretot, si teniu desitjos, com he tingut jo, doncs lluiteu per complir-los, perquè no és fàcil, no us diré que sigui fàcil fer-ho, però si teniu qualsevol desig, per molt impensable que sigui, com el fet de ser actriu, doncs fer-ho. Feu-lo i endavant. Moltes gràcies.